Barcelona és una ciutat que intenta competir amb el mercat de ciutats i ho fa doncs, oferint-se com qualsevol altre producte de consum, intentant resultar doncs, atractiu, pertinent, hospitalari, però sempre inevitablement de cara al mercat de ciutats, bàsicament en aquest cas el mercat que encarnen, ja sabeu, immobiliàries, inversors, hostaleria, turisme, creuers, etc. Looking for a hidden place to dream, I find you dancing by the sea. Your magic makes my heart beat again, bewitched on a summer night. I found joy in your streets, I found forgotten traditions. Em fas pujar al cel